Al cel brillaven milers d'estrelles. Als anys 70, la veu d'una Càndida Pérez ja octogenària seguia fascinant els seguidors del cuplet català. Però aquesta filla d'Olot va viure el seu moment de glòria 5 dècades enrere, ja que va ser als anys 20 quan Càndida Pérez va compondre la música de cuplets tan coneguts com la Marieta de l'Ull Viu, la Hija del Carcelero o les Caramelles. Ara, 80 anys després que aquestes cançons van fer furor durant les nits del Paral·lel, la música de Càndida Pérez torna a sonar al Teatre Artembrut de Barcelona. Un revival ple de nostàlgia on entre cuplet i cuplet l'actriu Núria Esquius ens recorda que Càndida va ser un personatge que va trencar motlles. No era gens habitual, a l'època que ens estem referint, al voltant de 1920, que una dona fos una compositora de cuplets. Però l'espectacle no només pretén recuperar el record d'aquesta figura del cuplet. També vol reivindicar un gènere musical que, malgrat la revifada que va tenir fa 3 dècades, gràcies a Guillermina Mota o Núria Feliu, avui es troba en via morta. Jo quan era petit, doncs, la Marieta de l'Ull Viu ho senties, les caramelles les senties a casa. Això què vol dir? Doncs vol dir una cosa tan senzilla com els joves que avui tenen 30, 25, 20 anys no han sentit a cantar mai un cuplet. No? La cupletista estarà en cartell fins al pròxim 2 de gener. Després, quan s'acabi, els seus responsables tenen un desig, que aquest gènere musical no torni a caure en l'oblit i, per tant, que això no sigui l'últim cuplet.